és un somni poder connectar-nos a peu, a cavall o amb bicicleta amb 300 km, fixin-se, per una persona de Castellà de Nuc, que li puguem dir, escolti, vostè si agafa una bicicleta podrà baixar fins al delta del Llobregat, o per una persona d'Igualada, o per una persona de Manresa. Per tant, és un somni veure que això ho podem fer així. I això crearà després producte. Immediatament que nosaltres fem aquesta obra, es crearà el producte i, per tant, aquí hi haurà restaurants, hi haurà hotels, hi haurà guies, hi haurà, doncs, iniciatives de patrimoni que puguin generar, doncs, producte turístic que ajudi a vertebrar el territori. I moltes d'aquestes ciutats que mai a la vida s'haguessin imaginat que podrien esdevenir ciutats turístiques, a través d'aquest projecte que el vendrem com a Diputació de Barcelona, Vies Blaves, a tota Europa, pugui ser un producte turístic de primer nivell que garanteix, doncs, un patrimoni gastronòmic, un patrimoni natural, un patrimoni industrial a l'abast de tota Europa. Aquest és el somni que ens hem plantejat i que segur que serà possible el més aviat possible.